¿Qué le parece el río? ¿El río? Oh, es bonito el río. Què tal, com esteu? Avui estic al circuit de Barcelona-Catalunya a les Le Mans Series. I és que aquest cap de setmana viurem el que ells anomenen el Season Opener, la primera de les cites de les European Le Mans Series. Ja sabeu, aquesta categoria, aquesta competició multiclasse on hi competeixen l'MP2, l'MP3 i GT3. Les European Le Mans Series que agafen volada, i us he de dir que és una categoria que cada vegada ve més gent al circuit a veure-la. Avui, que és divendres, només la premsa i els equips i tot plegat poden estar per aquí. Avui no hi ha aficionats, però tant dissabte també hi ha categories menors, curses de categories menors, com la Ligier Cup o la Michelin Le Mans Cup. Sí, exacte, està aquí, mira. La Ligier. I diumenge tenim les 4 hores de Barcelona d'aquestes European Le Mans Series, amb l'MP2, l'MP3 i GT3. Us he de dir que una cosa que m'ha agradat sempre molt de les Le Mans Series és que tot el paddock està, a diferència d'altres categories, està molt ben adequat i molt ben decorat. Mira, doncs aquí diferents fotos amb diferents pilots, aquí Welcome to the Elms, a l'entrada doncs això, no? Aquest Season Opener, amb de tot. Doncs és fantàstic. Hi ha gent que ja se'n va cap al paddock, I està super bé, super ben tematitzat, diguem, tot plegat. No sé gaire com definir-ho, però ja ho veieu, tot amb banderoles de les Elms i tot plegat. Ara, així com a nota negativa, ja us ho dic ara, La Copa. La Copa... Hòstia... Bueno, és igual. M'ho guardo. En aquest bloc us he de dir que m'han acreditat les European Le Mans Series, m'han acreditat, per tant, moltes gràcies. Tinc també passe per la graella i també pels boxes el diumenge, així que res, moltes gràcies a l'European Le Mans Series. És la segona vegada que vinc, la primera vaig acabar al safety car. Està penjat a YouTube aquest vídeo, o sigui que si voleu veure'l, allà el teniu. Anem cap al paddock, anem a veure una mica com està tot plegat. Però abans, sempre que entro per aquí, sempre que entro pel paddock, he de fer una cosa, que és saludar a l'estàtua de Fangio. N'hi ha 5 al món, i si no ho sabies, tinc un reel explicant-ho. Saps on n'hi ha un altre? Deixa'm uns comentaris, si ho saps. Si ho saps, és el moment de deixar-me els comentaris on estan la resta d'estàtues de Fangio. També n'hi ha una d'Ayrton Senna per aquí, que no molta gent sap, perquè està molt amagada i està just aquí a l'entrada del paddock. Aquí hi ha un recordatori a Ayrton Senna. Racing, competing, is in my blood. It's part of me, it's part of my life. Doncs vinga, això és del Race, si no m'equivoco, que li van fer aquesta plaqueta al 94. Perquè recordem que al maig del 94, uns mesos després que morís Senna, recordem que Montmeló va ser, el Gran Premi d'Espanya aquí al circuit de Catalunya, va ser el primer Gran Premi després de la mort de Senna. Així que per això hi ha aquesta estatueta aquí a l'entrada. Vinga, ja estem al paddock. Que hi ha la Porsche Carrera Cup, com veieu aquí, dels Hospitalities, i aquí doncs un munt de Porsche Cup. Això són Porsche Cup, no Porsche GT3, són gairebé iguals, però aquests són Cup, no són GT3. Entre alguna de les diferències és que no tenen ABS ni control de tracció. Els GT3 sí que tenen ABS i control de tracció. Que com he pres això? Gràcies a iRacing. Aquests són la versió més nova. Fa uns anys eren una mica més cabrons aquests cotxes, però vaja, mira, aquí tothom ja està treballant. Estem a divendres al matí, són les 10 i poc. Aquest és l'ambient al paddock. Bé, això era l'ambient al paddock de la Porsche Cup i en canvi al paddock de la Le Mans Cup, que és la categoria menor de les Elms, no hi ha ningú perquè òbviament estan corrent. Ara mateix estan a pista donant voltes i per tant tots els mecànics i tothom que està ara mateix a pista, a la zona de pista. Me'n vaig cap a l'altre paddock, cap al paddock de les European Le Mans Series. Aviam com està l'ambient. En una horeta i poc hi ha els primers entrenaments lliures de la temporada. Van fer un test a l'inici d'aquesta setmana, però ara és com el tip-off. Ara arrenca la temporada, sí que sí, de les European Le Mans Series. Comença la resistència. Doncs aquest és l'ambient ara mateix al paddock
de les European Le Mans Series. Queda poc més d'una hora. M'he trobat ja algun pilot, de fet, a Dorian Pin, de les poques pilots que puc reconèixer de les European Le Mans Series, me l'he trobat ja de cara, o sigui, ja estan els pilots per aquí passejant amb els seus hospitalities també. Hi ha gent doncs, aquí de United Autosports, per exemple, que és mira, hosti, quins boxes més ben parits que tenen, i tot això ho podreu veure, perquè una de les gràcies de les European Le Mans Series és que són molt accessibles per l'aficionat, és a dir, per aquí, on estic passejant jo ara, tant dissabte com diumenge, estarà també ple d'aficionats, i això està molt bé perquè acosta molt el motorsport a la gent, i és fantàstic, és absolutament fantàstic. I així és el Media Center, la zona de premsa des de dins. Té unes vistes increïbles. I una cosa que m'agrada molt fer quan estic aquí és mirar què passa per aquí sota, els mecànics, per exemple d'Iron Lynx, un equip mític també de corren a Le Mans, a les 24 hores de Le Mans, al WEC, Duquesne, que aquest és l'equip de Dorian Pin, de fet, de l'MP2. Els mecànics, moments de corredisses... Bueno, doncs, m'he trobat a Sprint Race! Oi! Hola! Com esteu, família? Què tal? Una cosa, puc dir-vos una sola cosa? Heu estat gravant molt de contingut per les European Le Mans Series? Sí, molt. L'altre dia, quan vaig veure el vostre vídeo al podi, pensàveu que estàveu gravant alguna cosa del Sant Fermín, és perquè anàveu tots de blanc. És veritat. Era la fiesta ibicenca! Era expressament, o? No! Mira, l'altre dia ma mare em va dir és que sempre aneu vestits igual, avui no. Bueno, el pantaló, kind of, però I la pregunta que es fa a tothom, qui és sprint i qui és race? encara ens hem de fer les proves d'ADN. Sí, és que jo seria més sprint, perquè jo no em sento rei. Jo no em sento rei de res. I tu? És mi rei. És més rei. Anem, mi rei. No. Va, som-hi, anem a alguna tribuna, no? Som-hi, va, anem a gravar contigo. ¿Qué le parece el río? ¿El río? Oh, es bonito el río. Cosas que nadie dijo nunca. El río la mierda! Escolta, està molt guapo això, el rooftop, tio. Mira, i la pantalleta aquesta, què me'n dius? Heu pujat al rooftop? Ostres, jo diria que sí. Sí? Un cop jo crec que vam pujar. Jo no. És que no he anat. Ara estarà tancat, no? No, ara està tancat, però no hi he anat mai, Bueno. Hem d'anar-hi. Hem de fer una expedició al rooftop. Bueno, doncs com podeu veure, primera bandera vermella de... Mira, a veure si el micro estava a punt. Primera bandera vermella de l'any. 1 minut ha durat els lliures. Sembla que hi ha hagut un LMP2 que s'ha quedat a la pujar a la Moreneta parat i, per tant, portem bandera vermella. No hem vist cap volta ràpida, diguem, de cap pilot, almenys aquí, a la zona de l'estadi. Que estic aquí intentant veure algun cotxe, estem gravant algo de contingut amb Sprint Race. I, doncs res, bandera vermella. Espectacular
les curses de resistència multiclasses que m'encanten, perquè fins i tot els entrenaments lliures, que és el que està passant ara, s'avancen a saco, i això em sembla, de veritat, de lo millor que es pot viure al motorsport. Mira, és que a més estic super a prop. I lo guapo de les Le Mans Series és que pots estar molt a prop de la pista, i molt a prop dels pilots, i això sempre mola. Mireu, ara he vingut aquí, a la zona de dalt dels boxes, i estic a sobre del podi, just. Mira, hi entren un munt de cotxes a pista, a boxes, tu. Per fer canvis de pilots, imagino. Efectivament, mira, just aquí. I us ho dic sincerament, això no és publicitat. Per mi, les European Le Mans Series és de les millors categories que hi ha per poder viure de prop l'automobilisme. Hi ha una cosa que veurem més endavant en aquest vídeo, que és que pots anar a la graella, pots anar als boxes a recollir autògrafs dels pilots. És meravellós poder passejar per aquí perquè t'acosta moltíssim l'esport a l'aficionat, i trobo que això les European Le Mans Series ho fa molt i molt bé. Només ho he vist en una altra categoria que també, quina curiositat, és de l'Automòbil Club de l'Oest, les 24 hores de Le Mans. A mi una cosa que sempre m'ha agradat del paddock és que pots veure com els mecànics treballar. En plan, veus, allà també n'hi ha un altre, estan aquí una radial, no sé, polint alguna cosa. I a mi això, veure els mecànics treballar, trobo que apropa molt, o sigui, poder anar al paddock com a aficionat, crec que acosta molt a l'esport, a la gent de peu, no? És a dir, mira, per exemple, no? Tenim aquests morros d'aquests Ligiers LMP3. Doncs és absolutament, crec que és fantàstic perquè és això, no? Ens acosta molt el que és el motorsport als aficionats, que, òbviament, si sou aficionats a Fórmula 1 o MotoGP, doncs això, en una cursa de Fórmula 1 o MotoGP, és absolutament o molt complicat de veure. En canvi, doncs, en categories com aquesta, o fins i tot el WEC, el Mundial de Resistència, a les 24 hores de Le Mans, és relativament fàcil anar al paddock. De fet, a Le Mans s'hi pot anar, bueno, és que he arribat al final del paddock, a Le Mans s'hi pot anar al paddock i és molt xulo. De fet, jo vaig anar, vaig poder saludar algun pilot, mira, aquí hi ha els pilots aquí menjant i tot plegat, i te'ls vas creuant com per aquí, et creues aquí gent. Això no us penseu que és perquè avui és divendres i no hi ha públic, sinó que això diumenge també passarà, el que passa és que això estarà patat, no? Però que això és una de les màgies d'aquestes categories com la European Le Mans Series, que penso que, malgrat no ser un mundial, és a dir, és una categoria només europea en aquest cas, també té la seva versió americana i també asiàtica, doncs que està molt bé que això sigui així, la veritat. A mi m'encanta, tu. I que guapa es veu la tribuna de la T10 allà al fons. I després dels lliures me'n vaig ja cap a casa. I diumenge torno cap aquí, a la cursa. Allò comença ben d'hora perquè hi ha el pitwalk, la graella i, òbviament, la sortida. Pinta a pluja, diuen. Veurem si acaba plovent o no. Espero que no, perquè el grid walk és guapíssim, passejar per la graella sortida. Va, seguim. Doncs ja és diumenge, mentre sona l'himne de França, perquè hi ha hagut algunes categories. Ara estem ja al mig del paddock i és que avui ens esperen les 4 hores de Barcelona. Ara anirem al pitwalk i després anirem cap a la graella. Aviam què ens depara el dia d'avui. Moltes curses i, de moment, el temps que aguanta. I avui que estan preparant ja pneumàtics de pluja. I és que el cel... Ai. S'acaba de celebrar un podi. Clar, mira què hi ha aquí. El cava, tu! Bueno, xampan, en aquest cas, Bueno, ja estem aquí a la línia de pit lane. La veritat és que sempre m'encanta venir aquí. Anem a provar sucre! La textura t'agrada? Està bé, vale? Està bé, molt bé. Escolta, és fantàstic perquè avui doncs molta gent que pot passejar pel pit lane, molts d'ells per primera vegada, i ja veieu que la gent està sol·licitadíssima, els pilots doncs, que han fet la pole de LMP3, doncs, que estan sol·licitadíssims aquí. Fins i tot veiem aquí el Duquesne, que és l'equip de Dorian Pin, que deu estar signant un munt d'autògrafs. Ara ho anem a veure. Molt bé, tio, doncs encantat. Selfie mit denen.
Moltíssima gent, Hosti, aquest va més ben preparat que jo, Hosti, brutal. Quin bany de masses Dorian. Aquí també els Polemans de GT3. Curiosament, els que han fet la pole, en general, no tenen gairebé gent a l'Europol, però vaja, escolta, jo els vaig a buscar alguna cosa. He aconseguit una firma dels Poleman d'aquesta... És 24, sí, d'aquestes 4 hores de Barcelona. Perquè avui la gent pot aconseguir signatures com el Sugra, que ja s'han portat la signatura d'Antonio Fuoco! Amb la gorra del 50, o sigui, la seva. O sigui, avui és un dia meravellós. Ha marxat. Sí, trencada la xapa. Sí, tant. Molt bé, encantat. Pol, jo, perdó. Bueno, ara ja ens fan fora del pit lane perquè ja s'ha acabat l'estona. Escolta, els comissaris ja que es van també a preparar, a posar fins i tot un safety car ja rodant, Per tant, això en uns instants començarà ja, que es començaran a posar la graella, i en uns instants tornarem a ser aquí. Tornarem a ser aquí a la graella de sortida. Doncs estem entrant ja a la graella de sortida, una graella concorreguda, Hi ha moltíssima gent, avui es podia agafar una entrada per això, i mira, però és meravellós perquè pots entrar, vigila, Anna, ara. Veus? I arribes aquí i clar, et trobes ja, doncs, jo què sé, aquí un LMP2 de Nielsen en aquest cas, i tota la graella doncs plena de gent. Moltíssima gent doncs avui aquí, mira, per exemple, vine. Anem a veure, doncs, i els bombers a punt també, clar, sempre ha d'haver-hi un punt d'això, però mira la gent a prop que pot estar. Si és que pots estar aquí sense tocar, es mira però no es toca, però clar, és que pots estar aquí. És absolutament fantàstic, doncs, aquest LMP2 a dorsal 27 amb categoria Pro AM. Doncs estem aquí amb l'LMP3 de Dani Nogales i una de les coses xules que pot passar aquí és que tenim el pilot allà. És a dir, tens a Dani Nogales allà, just aquí al costat, i està allà, doncs, saludant fins i tot algun aficionat i tot plegat. És meravellós. Però mira'ls tots aquí, tot l'equip, mira, tot l'equip aquí fent-se fotos. És una experiència que no és gens habitual al món del motorsport i això sempre mola. Quantes vegades hauré dit en aquest bloc? És fantàstic, és meravellós. Mira, pneumàtics de pluja a punt, Ai. Pneumàtics de pluja. Ai, tu. Escolta, són els perills que hi hagi molta gent a la graella, que a vegades ja estan treballant. LMP3, que tenim per aquí. Veus algun altre pilot. Per aquí, per tota aquesta zona. I també, doncs, mira, la gent que aprofita per fer-se fotos dels pilots també, fins i tot. Amb aquesta imatge tan bonica del circuit de Barcelona-Catalunya, mira que icònica, Quina imatge més icònica, per favor. Sí o no? Sí. És icònica. Molt. Fantàstic. Mira, doncs, l'interior d'aquest LMP3 són senzillets, per dins, els LMP3. Aquest és el de l'Interpol, Inter-Europol, que és ben maco, Xafant la grava de l'últim sector. Escolta, tothom ha tingut preparat, té un joc de pneumàtics de pluja per si de casa es fotés ara a diluviar. Jo crec que ara mateix, si es posés a ploure, el Sugra m'ho confirmarà, sortiríem pneumàtics de sec, oi, Sugra? Tu com ho veus? Et sembla que sec. Taurà la que és especialista, Ara sec. Fantàstic. El Sugra, com sempre, amb comentaris oportuns pel que fa. És del meu cotxe, me l'han aparcat aquí avui. M'han aparcat aquí a l'Aston Martin. Ara diré que em tornin les claus que me les han tret. Veieu? Smile, you are on a dashcam, és a dir, que té una càmera, veus, això és una càmera, doncs clar, si tu ets capaç de llegir això i vas a darrere, és que estàs molt a prop del cotxe i per tant està sortint a la càmera. Veus tot això? No són cagallons de cabra, sinó que són trossos de pneumàtic, que queden sempre per aquí, i aquí queden i aquí quedaran, vull dir que fixa-t'hi com es destrossen els pneumàtics amb aquest tipus de curses. Canvi de plans perquè està patat el túnel.
i per tant hem decidit anar al final de recta a veure la sortida, perquè si no aquí no veurem res. Bé, finalment no hem anat allà dalt perquè, com podeu veure, està a rebentar i hem decidit venir aquí, trobar un nou spot al circuit i ens hem trobat a un gat vell. Pol Aeri! Com estem? Hosti, sembla això la rebuda de cop entra. Que entri, Marron! Pol, escolta, com estàs? Avui no estàs fent de comissari, No, avui estic de vacances. Estàs de vacances, Bueno, I llavors què fots aquí? O sigui, tu quan fas vacances No. decideixes venir al circuit? No. Avui perquè hi havia una quedada bastant guai de gent, perquè han vingut gent ha vingut la Maria, ha vingut gent de Madrid, ha vingut gent un extremenyo també, ha vingut, Sí. de la comunitat de Sim Racing d'Espanya, i em feia il·lusió quedar amb aquesta gent, la veritat. Molt bé, escolta, viurem junts una cursa, crec que això no ho hem viscut mai. Doncs no. És veritat. O sigui, sí, però jo treballant. Tu treballant, efectivament. Jo avui estic totalment de vacances. Fantàstic. Ni videoblogs. Jo sí. Has de fer a mi a la senyera amb cafès. Bueno, bandera vermella. A la primer revolt hi ha hagut un accident bastant fort, ha picat un cotxe amb un altre i bueno, la veritat és que hi ha hagut intervenció, em sembla que ha entrat l'ambulància i tot, vull dir que aquí davant no els hem vist ni córrer ja encara, i just la Teu ens queda just aquí darrere, que és on ha sigut l'accident, i vaja, no sé, esperem que aviat doncs, tot estigui correcte i que puguin tornar. Un dels cotxes accidentats, sempre el rac a punt, Sempre. Aprens a viure i analitzar coses que jo en la vida tindré oportunitat d'analitzar. Jo sóc molt conscient i veig, quan surto de boxes, ostres, pneumàtics frens, vale, per tant, he de donar menys input de part. Que bona aquesta escena. Just darrere la línia. Estic de la piuleta. El comissari aquí mirant, que tothom estigui darrere la línia, l'escalfa. Aquest és el que neteja el vidre,
unes parades a boxes espectaculars, Moment de safety car, ha començat a parar tothom, he vist. LMP3, splash and dash, canvis complets, mira, hòstia, hi ha gent que s'emporta un bidó, tu. Hi ha gent que s'emporta de tot. He vist de tot, i és meravellós. O sigui, quantes vegades dic meravellós? Moltes, no? Moltes. Meravellós, fantàstic. No, però m'ha agradat molt, la veritat, poder veure aquestes parades a boxes. I, escolta, és el Rayo McQueen fumat, fent ullets. Déu-n'hi-do. Bueno, escolta, és zona de simuladors, aquí. Imagino que portaran... Aviam. Imagino que portaran el... Ah, sí, Le Mans Ultimate. Amb la nova actualització del circuit de Barcelona-Catalunya. Hi haurà les estelades? Ah, no ho tenen en baixa resolució. Ah, aviam. Si hi ha les estelades... Recordem que aquest joc han posat el circuit de Barcelona-Catalunya amb les estelades? Ah, sí. Sí que hi són. Sí que hi són. És increïble. Sí que hi són, sí. Sublim. Bueno, hi ha gent que aprofita i que mira la cursa. I ara estem anant cap a la tribuna del final. Com es diu, al final? F. A la tribuna F. Estem anant cap a la final de recta. Hi han obert alguna tribuna més, hem vist, ara ens hi fixarem. Per la meitat de la recta. Escolta, és que aquí a la tribuna principal és que ressonen molt aquests LMP2, la veritat. Foten un timberi, tu, que et deixen clavat. Bueno, molta gent ve d'allà, tu. Escolta, doncs sí que han obert la tribuna J, Som-hi. Saps que no he entrat mai a aquesta tribuna? No he entrat mai a aquesta tribuna. No, podrem opinar ara de què es veu. Sí. Hi ha molta gent que ens parla meravelles d'aquesta tribuna. Això ho diuen. No sé, jo no he pujat mai, la veritat. Anem a veure. El Sugra diu que li ha agradat aquesta tribuna, A mi em sembla que qualitat-preu, comparat amb les altres, és correcte. M'agrada més la E, M'agrada més la E. Bueno, al final hem arribat a la tribuna de final de recta. Mira com queda. Mira. El canvi anava safety car. Toma ja, vinga, un altre safety. I sonant aquí a la megafonia Sprint Race, o sigui, fantàstic. Pol i l'Edgar són uns autèntics genis amb els quals he tingut la grandíssima sort de treballar-hi i és absolutament meravellós sentir-los aquí. Quantes vegades hauré dit meravellós i fantàstic en aquest blog? No tinc ni idea. I després d'aquestes 4 hores de cursa, fins aquí aquest blog. Espero que us hagi agradat perquè he intentat ensenyar-vos moltes coses. Aquí encara doncs, ja veieu coses que s'estan començant a desmuntar, malgrat que encara no hagi acabat la cursa del tot. Però aquesta és la imatge del paddock ara mateix. Així que res, fins aquí aquest blog. Espero que us hagi agradat molt. Si hi ha alguna cosa que no us he explicat del circuit o que us agradaria veure, deixeu-me els comentaris, que a la propera visita que faci... Bueno, serà complicat perquè serà segurament MotoGP, però ho intentarem. I deixeu un like si us agraden aquest tipus de blogs. Intentaré anar-ne fent d'aquest estil. I res, coses a millora o el que sigui, ho deixeu als comentaris. Va, ens veiem. Salut a tothom. Adeu!